El més important que vam extreure tots els que vam estar en contacte amb aquesta metodologia, amb aquest projecte, va ser la gran polivalència, la gran diversitat i la gran versatilitat que té cadascuna de les guies del FemTech i també cadascun dels seus tallers. En aquells moments el que estava més desenvolupat era el primer de tots, que és la guia Em reconec, i vaig donar un cop d'ull i vaig analitzar tots els tallers que hi havia i em va semblar que el que podia començar a treballar més bé aquest objectiu de la cohesió i de l'autoestima era el taller de les intel·ligències múltiples, que ara em sembla que ha canviat el nom i se li diu les meves habilitats. Jo havia pensat o havia preparat material per fer 2 sessions de tutoria amb aquests alumnes i al final ells mateixos ho van estirar fins a arribar a les 4 sessions, la qual cosa a mi em va semblar que estava molt bé perquè vaig veure que se sentien còmodes i que totes les activitats més o menys hi podien dir la seva. A més, també val a dir que també em va agradar aquest taller de les intel·ligències múltiples perquè tenia una mica de tot. Tenia cançons, tenia fotografies, tenia vídeos, tenia dansa i per tant vaig pensar segur que hi ha alguna cosa que els agradarà. El que no pensava és que els agradés tot.